Aquesta nit he obert aquella porta, duia tancada, qui sap, els dies. Diamants, rubins, maragdes, or i fils d'argent, convulsions i tensió muscular. Les manifestacions artístiques que m'interessen són les que estan una mica entre les coses salvatges i les cultivades, no? Entre lo natural, entre la força de les coses sense polir, i llavors les coses allò, ben acabadetes i ben polides. Penso que la sonoritat de la cobla transmet molt bé això. Està a mig camí entre moltes coses i això li dona una amplitud tremenda, no? Que quan l'obres ets un, i ja ho sabia d'altres cops, que qui torna ja no ets tu. A nivell emocional, doncs, em recordo que el meu avi era músic de cobla, tocava la tenora, i aquesta música m'importa records no de quan era petit, de fet, de tota la vida, però els de petit potser són els més forts, de la plaça Major de Solsona, de l'olor de pólvora als carrers, dels fuets, dels gegants, el drac, fins i tot més això que no pas les sardanes, no? El que em recorda. He deixat sola la meva nina, i ara no sé on és la meva nina. La meva nina, on és? He deixat sola la meva nina. La complicitat entre Roger Mas i la Cobla Sant Jordi veu ara el seu fruit en un nou disc, en què han vestit les cançons del músic de Solsona amb tots els ornaments d'una cobla. El resultat són 18 peces enregistrades en directe, on es troben la part més cultivada i la més popular de la música. Pell de gallina assegurada. Com que la relació amb la cobla, doncs, ja ens havíem anat coneixent, doncs vam fer aquesta primera col·laboració, que era una cançó en un disc meu, no? Que era el Dolor del Vallès, que més casualment potser és la cançó que... Aquesta era la de Francesc Pujols, que són el punt de partida de tot l'espectacle, no? Que és realment la unió de lo que és la cançó i la sonoritat de la cobla. Per part nostra, no sé si és una unió natural, diríem, però en tot cas sí que a la Cobla Sant Jordi sempre hem estat inquiets per anar més enllà, no? de la sardana i de la manifestació més popular en què participa la cobla. És una oportunitat estar amb en Roger, una oportunitat d'aproximar-nos a públics que segurament no vindrien mai a sentir la cobla sola, i que curiosament cal dir que després d'aquesta experiència sí que han vingut a sentir-nos a nosaltres sols en una ballada, en un aplec. D'entrada d'això, llavors també una oportunitat, doncs, de tocar una altra mena de música, no la que nosaltres estem més habituats a tocar, és a dir, ficar-nos de cap en el repertori del Roger. El que fem el que hi ha en el disc i el que fem a l'espectacle és bàsicament cançons pròpies del Roger o versions de cançons europees, que la tria de les quals l'ha fet el Roger, no? I jo crec que també ens suposa un repte de ficar la cobla a fer coses que no està habituada a fer, no? I per nosaltres això també és divertit, és estimulant i és interessant, no? Jo ho faig absolutament per plaer. Per allò que faria servir els mateixos adjectius que ell ha fet servir abans, això és estimulant, és divertit, perquè m'omple, perquè està a l'escenari amb aquests senyors a darrere. Quan apreten fort, sembla que t'aixequis dos dits de terra, eh? És una cosa fantàstica. A més, la cobla, a mi encara hi ha un puntet de terra que em sona. La cobla és una sonoritat que només la pot sentir aquí, que inevitablement també et remet a un territori, a un paisatge, a una manera de ser, a una manera de menjar, a una... no? Sí, sí, sí. I aquest puntet també hi és, sempre hi és una miqueta quan sona la cobla, jo crec que és inevitable. La cançó jo penso que és, en teoria, és el gènere més popular. Hauria de ser el gènere més popular per excel·lència, perquè la cançó en teoria és una peça breu, d'uns 3 minuts, amb una lletra també breu, que té unes tornades que fa que tu les puguis recordar fàcilment. I la idea era això, fer un espectacle de cançó, un repertori de cançó, i que fes això, que estés una mica entre lo popular
i no sé com dir-ho, entre el salvatge i el cultivat també una mica, no? Que fos cançó, que fos senzill, però que tingués un punt de... no és música culta, això, que fem, ni vull dir, són cançonetes, però amb, no sé si amb un punt de pretensió, perquè és lletja aquesta paraula, però... Sí, però jo crec que la cobla li dona una profunditat. Es poden fer coses petites, no? Intentant també... no sé com dir-ho. Sí, o sigui, que sense marxar del que és la cançó, no? Des del, això del més popular, però allò que dèiem del vestit, no? Li pots donar un punt més profund. I jugar també amb aquest punt èpic que a mi m'agrada molt, que la copla també li dona aquests moments de força tremenda, i acabar, per exemple, amb un ximpom. Clar, això, això que en música culta està prohibidíssim, o els del jazz els surten unes erupcions quan senten un final en ximpom, però en canvi quan tu estàs entre el públic i estàs en un concert, de cop que una cançó o dues tinguin un final que tu entens. Acabin bé, no? Exacte, que hi hagi un happy end. Sí, clar, i aquests recursos populars jo crec que són molt importants. Sí. Els ullets tenen son i el caminar me fatiga. L'instrument en viu i la cobla, clar, si tens 10 instruments de vent, més el contrabaix... Això també... em passa cada assaig, eh? Sí, eh? Ja t'he vist avui, sí, una mena de somriure. El disc, estem supercontents amb el disc, jo és que estic molt, molt satisfet del disc. Home, sempre hi ha cosetes que dius, sí, però això home, és inevitable. Era en directe, més. Hem donat el màxim, estic molt content, i l'escolto i m'ho passo bomba. I me'l torno a escoltar sovint, eh? Poso volum, allò que veu els altaveus grossos i tot, i ja m'hi acostumo i dic, que fantàstic. Llavors anem a un assaig, comencen a tocar de veritat, i els tinc allò a 2 o 3 metres. Sí. Era això, no? Clar, no és només la potència, la multitud d'harmònics que es perden que un altaveu no pot emetre. És això, molt també. O sigui, sinó també la dinàmica, també, tot i que en el disc n'hi ha molta de dinàmica, les dinàmiques en directe, del fluix al fort, quan allò puja dius no podem pujar més perquè estàs acostumat a escoltar la música. Que queda limitat. Quan arriba un tope ja no va més, i clar, els músics, els instruments acústics de veritat tenen un rang dinàmic. Sí, i quan comencen a apretar, vas fent així, algun dia em despentinaran. Sí. Jo crec que la coroneta ja ve d'això. Deu venir de tenir-vos a vosaltres aquí. En un moment d'inspiració.